Hola Arbequins, soc Carlos Wright i us presento el meu nou single Prisionero aquí a Oli d'Oliva. Oli d'oliva! Hola Arbequins, com esteu? Benvinguts. Avui estem aquí amb nosaltres per parlar una estona amb Carlos Wright. Hola Carlos, com estàs? Hola, què tal? Encantadíssim d'estar amb el primer mitjà que em va entrevistar després de sortir del primer càsting. Sí, Carlos, perquè això ho hem de parlar, perquè tu ens vas fer una promesa, que això se'n va quedar aquí al cor gravat, on vas dir que la primera entrevista que que ens donaries seria a Oli d'Oliva si sorties guanyador o possible concursant d'Operació Triunfo. I això no ha sigut així, Carlos. Explica'ns, per què? Què ha passat? Bueno, jo quan vaig sortir hi havia tanta gent i no m'enterava de res i ja sabeu que no és per mi, que jo per mi estic aquí amb vosaltres encantat. D'això parlarem perquè vas sortir d'Operació Triunfo. M'imagino que... explica'ns una mica com va ser l'experiència un cop sortir d'Operació Triunfo, tota aquesta bogeria que va passar pel cap. Doncs sí, va ser un canvi de vida radical. Quan vaig sortir vaig veure que la gent em seguia i estava amb mi a totes i és un xoc, no?, al teu cap, que la gent et conegui, que opini de com et talles el cabell, de si et fas qualsevol tonteria. Llavors, jo crec que ha sigut impressionant també el carinyo que m'han donat després d'haver tret el meu àlbum, ara en Prisionero. És brutal. M'imagino que un xoc igual que el confinament que estem vivint, perquè no sé com l'has viscut, com ha anat la família, com ho portes, com ha anat aquests dies? Doncs estava vivint sol, però la primera setmana quan van dir que ens havíem de confinar i tal i qual, jo vaig dir, jo no em quedo sol. Me'n vaig anar a casa dels meus pares perquè estic millor i acompanyat i doncs ja al principi sí que ho portava bé perquè jo soc de casa i no necessitava molta cosa perquè a més soc molt friqui, m'agraden els videojocs, llegint, veient sèries, però ja arriba l'estiu i és com, ara sí que vull sortir, però de veritat. Tu que estàs en el sector de la cultura i m'imagino que saps com ha afectat el confinament en temes de música, concerts, ets esperançador? Com creus que evolucionarà tot? Tot tornarà a la normalitat? Jo espero que sí, que la gent perdi la por i puguem fer concerts aviat i jo tinc moltíssimes ganes de tornar als escenaris, d'estar amb la meva gent, de que cantin les meves cançons, de que cantin Prisionero, el nou tema. Estic molt confiat en que tot anirà bé. En aquest confinament m'imagino que, no ho sé, molts cantants han dit que han aprofitat per escriure nova música, per preparar nous discos. És el teu cas? Com es presenta aquest 2020? Doncs la veritat és que portava molts mesos sense presentar nova música i durant aquest temps he estat composant moltíssim. Tinc moltíssimes cançons noves. Aquesta només és la primera durant el confinament el que m'ha passat és que ja tenia molts temes que havia composat i llavors el que he fet és retocar sons i això al final és contraproduent, no? El fet de no poder sortir, de viure experiències, d'estar tancat tota l'estona. Ho he parlat amb gent també que està estudiant i fins i tot he arribat a dir, millor, no?, perquè tens més temps per estudiar pels exàmens i que és tot el contrari. Estar tancat a casa 24 hores és el pitjor que podem viure i la creativitat s'ha anat una mica por ahí. El 29 de maig vas llançar aquest nou single, Prisionero, que vas fer-ho amb un vídeo molt... vaig veure un vídeo molt curiós, no?, on anaves a la cuina, agafaves un iogurt i deies la data de llançament del single. I això ho has fet també amb un compte d'Instagram on es veu que compartiràs, m'imagino jo, contingut exclusiu. Explica'ns aquest compte que es diu Prisionero Wright. És així, no? Sí, aquest compte només és per fer una mica, donar suport a la cançó i ja es veurà el que farem amb aquest compte. I el vídeo que vaig fer va ser perquè estem en temps de confinament i per entretenir una mica la gent, perquè sigués una mica més original al dir la data, no?, de quan sortia el single. Prisionero, de què ets presoner tu, Carlos?
M'ho pregunten molt i jo crec que de res ara mateix. Jo crec que la gent no hauria de ser prisioner de res perquè, bueno, lliures és com millor s'està, però la cançó parla d'aquells moments en què tens al cap algú. En aquests moments, doncs, sents, no?, aquesta cosa de per què tinc al cap tot el rato aquesta persona que potser acabes de conèixer o qualsevol cosa que estàs il·lusionada. Pues, la cançó va d'això, jo ho he sentit i he sigut prisioner d'això de vegades. Doncs et podria dir d'això. Ara mateix no, però sí que ho he sentit. Recordo que en els càstings, quan portaves l'etiqueta 1205, ens vas dir que un referent d'Operació Triunfo 2017 va ser, per exemple, l'Aitana. Ara que estàs ja en una situació on tens més a l'abast poder contactar amb l'Aitana, has pensat o se'ls ha passat pel cap una possible col·laboració amb algun concursant d'Operació Triunfo? No, estaria genial. Clar, he tingut possibilitat i parlo amb ella i és maquíssima. O sigui, clar que m'agradaria col·laborar, treballar i bueno, amb molta gent. La final d'Operació Triunfo 2020 està a tocar a poques hores. No sé si us segueixes, si hi ha algun concursant que digués mira, jo el veig com a possible guanyador o com a mínim que pugui arribar lluny. Qui creus? Què penses? La veritat és que no estic veient molt la televisió i no estic veient molt l'Operació Triunfo, però sí que m'entero de coses per xarxes i perquè el segueixo i he parlat amb ells. I doncs amb qui més he parlat ha sigut amb Hugo, amb Samantha, amb Nia i amb Manajo. I doncs els desitjo la millor de les sorts a tots. El confinament ha fet que els concursants hagin de sortir. No sé, tu si en la teva situació com a concursant, m'imagino quan estàs a dins, deu ser una mica estrany no haver de tornar a sortir i després, un temps després, tornar a entrar. No sé si això, tu que ho has viscut, creus que aquesta situació pot ajudar els concursants o els pot trasbalsar una mica? Doncs la veritat és que jo crec que potser no és massa sa a l'hora d'entrar una altra vegada perquè ja saps el que parlen, ja saps el que diuen, saps si el del costat té més repercussió, no sé, és més difícil, jo crec, tornar a entrar que sense saber res. Jo el que espero és que l'essència del programa no es perdi amb això, perquè lo guai era que no sapiguessis res i doncs... Però bueno, ho han fet així aquest any, no hi ha hagut una altra manera de fer-ho, així que bueno, jo crec que és més difícil. Vam veure la relació aquesta que especial entre Samantha i Carlos. No sé si ja teniu data fixada per quedar, per prendre un gelat, per prendre alguna cosa? No, la veritat és que no tenim data. Sí que hem parlat però no hi ha data per quedar ni res per l'estil. No sé si ella anirà a viure a Madrid o es quedarà on viu, no tinc ni idea. I d'això que ens comentaves, Carlos, de que surts i ja coneixes coses, el que la gent diu, el que la gent deixa de dir, això com t'ha afectat a tu? És a dir, podríem parlar una mica de la fama. Què creus que és la fama? T'ha costat assumir-la o no? Al principi sí que et xoca i dius, bueno, què passa, no?, amb la meva vida d'abans i doncs has d'assumir que has sortit en un programa de televisió, que hi ha gent que et coneix i doncs, com et dic, hi ha coses bones i coses dolentes, com a tot, però predomina sempre la balança que et pots dedicar a la música, que et pots dedicar a la teva passió i com a tot això hi ha moments que són més bonics que d'altres, però està tot, bueno, com et dic, a una balança em quedo amb el bo sempre. Et pregunto, hi ha algun reality que diguis, hi ha un programa que dius, com per exemple Masterchef, un programa que està molt de moda, la cuina, t'agradaria algun programa participar que diguis en concret aquest? Doncs m'encantaria aquest que dius Masterchef, perquè a més el segueixo cada dilluns m'encanta cuinar, m'encanta. O sigui, seria molt guai cuinar les cuines de Masterchef. I, Carlos, per acabar, ara que també està molt de moda, molts concursants han llançat llibres, algunes colònies, tu et veus traient algun llibre, per exemple?
autobiogràfic, per exemple? Si trec un llibre de com vaig entrar, de tot el que penso de l'univers i de tot el que m'ha passat i de com es van reunir els astres perquè jo pogués entrar, jo crec que no acabaria mai. Seria bastant xulo, sí, poder fer-lo. Aquest confinament, Carlos, està portant situacions molt tristes a la gent que ho està vivint dia a dia. No sé quin és el missatge que dones a la gent que està lluitant constantment per sortir d'aquesta situació tan dura. Doncs jo crec que el millor que puc dir és que hi ha que ser positius, que això ja acaba. Ja hem passat el pitjor. O sigui, si hem passat això, doncs ja queda poquíssim. Parlo per Barcelona, des d'aquest dilluns podem moure'ns per on vulguem, així que ara jo crec que toca valorar el que no hem valorat durant tota la vida, no? Que és estar amb els amics, deixar una mica el mòbil a part, tenir conversacions, abraçades i tot això. Soy prisionero y estoy atrapado. En su cintura me tiene enganchado. Soy prisionero suyo y de sus labios. Hasta los huesos me tienen enredado. Sé que no me va a soltar, porque en el fondo yo no quiero libertad. En realidad me pica la curiosidad, me pongo a imaginar cómo me va a matar. Y me controla porque ella se quiere vencer y me convence que soy culpable, me gustan ser inocentes. No se parece nada de lo que he probado y estoy desesperado aquí atado. Doncs Carlos, des d'aquí a Oli d'Oliva et desitgem molts èxits amb aquest nou single, amb tot el que vindrà, que segur que és molt bo, i ens ha fet molta il·lusió poder parlar després d'aquests 2 anys que estàvem desitjant poder fer aquesta entrevista, així que molta sort i molts èxits. Moltes gràcies, una abraçada molt gran. Volíem ser arbequins, fluir com l'oli d'oliva. Teatre i música.